Doman va ser l'aposta del Club Patí l'Aldea per al territorial de Group Shows que va tenir lloc a Tortosa. Un disc que els va proclamar campiones en la modalitat de Group Show petits. Un exercici que va ovacionar el públic assistent per l'espectacularitat i l'originalitat que caracteritza cadascuna de les seues competicions. El Club Patí Alcover va ser segon en aquesta modalitat amb Bruno. Però no va ser l'únic triomf de la jornada, ja que el Club Patí d'Artusa va ser el primer classificat en la modalitat de quartets amb el disc Que l'energia flueixi. Un exercici que neix fruit de l'esforç i treball de les patinadores i entrenadores. El proper repte que assumiran serà el 17 i 18 de febrer al Campionat de Catalunya, on esperen millorar l'execució i aconseguir un bon resultat. Quan s'acosta la competició és moltes hores i en molta intensitat, al màxim, perquè és un esport que requereix això, moltes hores d'entreno, molta voluntat, molta preparació física. La veritat, ens ha anat bé, perquè feia temps que portàvem matxacant el disco i tot, però ens ha sortit bé, bastant bé. En la resta de categories, el Reus Deportiu es va endur el triomf en Group Show Grans amb Once Upon a Time. L'execució i la música, juntament amb el vestuari i maquillatge, que recordava la pel·lícula de Disney La Bella i la Bèstia, les va fer mereixedores de la primera posició. En Show Juvenil també es va imposar el Reus Deportiu amb Londong, mentre que el segon lloc va ser per al Salou amb Em Sento Flamenc. Després del Campionat de Catalunya, que es disputarà a Reus, hi haurà una altra cita, el proper mes de març, amb el Campionat d'Espanya a Avilés.